El passat 21 de març es va celebrar a Tarragona el Dia Mundial de la Poesia, amb una sèrie d'actes culturals com l'agermanament poètic, on els més petits van recitar poemes I des de la Biblioteca Pública, coordinat amb les escoles públiques i els instituts, perquè celebrem el Dia de la Poesia. Les institucions, així com col·legis i instituts, intervenen per fomentar aquesta modalitat literària en català, que, segons les opinions de professors i organitzadors, s'està perdent. Mensual, que m'agradaria tindre més, però les circumstàncies de que hi ha molt de currículum no ho permet. Però destino una hora mensual a treballar l'animació, la lectura i la poesia. Els docents insisteixen en la pràctica de la poesia com a eina integradora i bàsica en l'aprenentatge dels nens, des d'un punt de vista lingüístic, artístic i emocional. Saber com es llegeix un poema, etc. I que siguin uns bons escriptors que sàpiguen escriure i uns bons oradors que se sàpiguen expressar en públic i que se sàpiguen parlar. Llavors tot això s'aconsegueix, la poesia col·labora moltíssim perquè és sentiment, és emoció la poesia i després quan els nens reciten s'obliden de tot. En una època com l'actual, on la poesia ha perdut aquell prestigi i misticitat del segle passat, des de les entitats culturals s'intenta apostar per fer aquest tipus d'actes i fomentar la poesia catalana entre joves i no tan joves. Llavors la poesia hauria de tenir més predomini, tenir més protagonisme, perquè la poesia és un conte, la poesia és narració, és sentiment, és alegria.